L'agina està preparat i amb molta gana, molta set i molt d'amor com ingredients secrets. Els dinars de fullets, els dinars de fullets. Arròs amb verdures, sedan amb patates, macedònia amb panses, crema de carrassa, coca de recapte i badut de fruites. La tardor avança, ja arriba el fred, l'hivern no és pa bo perquè ens abriguem bé, tenim caldos calents, molts fruits secs, mandarina a tope de vitamina C. Els dinars de fullets, els dinars de fullets. Macarrons amb salsa, truita de patates i pomes i peres. Estofat de cigrons, patates al forn i arròs amb llet. Ja la primavera, anem cap a l'estiu, ja la feijoada al gas, pachito, fibata, al pomodoro, carne no gens, i proximitat i ecològic si podem. Els dinars de fullets, els dinars de fullets. Salmó i amb ous, llavia amb arròs, cinja fresca i meló. Entrepans sorpresa, fruita a la motxilla, tots anem d'excursió. Què? Els dinars de fullets. Què tenim avui per dinar? Molt d'amor com ingredient secret. Polls, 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 polls. Són uns bitxets particulars que et pugen pel cap i et comença a picar tot el crani sencer. Jo ja n'estic ben farta d'aquests pollets maleïts. Jo ja no puc més fer-me cap més tractament.